Hola nois, què tal? Doncs ara m'estic gravant aquest vídeo per tal de resoldre-us pas a pas els deures que teníem pel dimarts 26 de setembre de fraccions, d'acord? Llavors, són aquests tres exercicis i us els estic gravant per si de cas no ho heu acabat d'entendre, doncs ara ho tornaré a explicar de mica en mica, me podreu parar, me podreu rebobinar i anar de mica en mica doncs, entenent-ho, d'acord? També ens ha de servir per corregir els que jo tinguem fet i també per estudiar de cara a l'examen, d'acord? Llavors, anem a començar pel primer, que va de mínims comuns múltiples. Els mínims comuns múltiples normalment ens els trobem, l'hem de fer quan estem sumant fraccions amb diferent denominador, però també pot ser un exercici de per si sol, trobar el mínim comú múltiple d'aquests números, no? Llavors, un segon que obro el programa aquest d'edició. Anem a mirar què era el mínim comú múltiple abans que res. El mínim comú múltiple d'un número és mirar, o el mínim comú múltiple de diversos números consisteix en mirar els múltiples de tots aquests números i buscar el número més petit que hi hagi en comú de tots. Per exemple, si fem el mínim comú múltiple de 2, 3 i 5, apuntem, no? Els múltiples de 2, doncs 2, 4, 6, 8, 10, 12, etc. Vale? Els múltiples de 3, doncs 3, 6, 9, 12, 15, etc. I els de 5 doncs seran 5, 10, 15, vale? I podríem seguir. Quin serà el mínim comú múltiple de 2 i de 3? Doncs mirem els múltiples i serà el més petit que tinguin en comú, no? En aquest cas, el 6. El mínim comú múltiple de 2 i de 3 és 6. Quin serà el mínim comú múltiple de 3 i de 5? Doncs el més petit que tinguin en comú, el 15, no? Però el mínim comú múltiple de 2, 3 i 5, veiem que en els 1, 2, 3, 4, 5, 6 primers del 2 no hi és encara, no tenim cap número en comú entre el 2, el 3 i el 5, que sigui múltiple dels 3 alhora, no? Llavors hauríem d'anar provant i provant i provant fins cansar-nos. Per sort, tenim un mètode més senzill per trobar el mínim comú múltiple, que consisteix en descomposar els números en primers i trobar i agafar cada factor del número on es troba el major exponent. Com que el 2, el 3 i el 5, els dos són primers, el mínim comú múltiple de 2, 3 i 5 simplement seria fer 2 per 3 per 5, no? 6 per 5, 30. 30 és múltiple de 3, és múltiple, perdó, de 2, de 3 i de 5, vale? 30 és el mínim comú múltiple de 2, 3 i 5. Així de fàcil. Ara anem a veure-ho amb els exemples que tenim, que seran una mica més complicats. Llavors, ens demana el mínim comú múltiple de 36, 72 i 120. D'acord? Llavors, 36, 72 i 120. El primer que hem de fer és descomposar tots aquests números, el 36, i aquí anem provant els números primers. Els números primers són el 2, el 3, el 5, el 7, l'11, el 13, etc. N'hi ha infinits. Provaríem el 4 aquí? No. Per què? Perquè no és primer, oi? Llavors només provarem els números primers. Quin podem enxufar aquí? El 2, no? 36 és divisible per 2, és parell. I en surt 18. 18 per 2 és 36, 36 entre 2 és 18. El 18 torna a ser divisible entre 2. I em surt 9. El 9 ja no és divisible entre 2, però ho és entre 3. I dona 3, 3 i 1. Llavors el 36 és 2 al quadrat per 3 al quadrat. Què més tenim? El 72. El 72, que veiem que és divisible entre 2, no? 2, i ja me surt 36. Fixeu-vos, el 36 ja l'he fet, llavors simplement ho he de copiar. Era entre 2, entre 2, entre 3 i entre 3. Vale? Llavors el 72 era el mateix que fer 2 al cub per 3 al quadrat, no? 2 al cub, 1, 2, 3, i 3 al quadrat, 2 tresos. I l'últim, el 120, també sabem que és divisible entre 2, perquè és parell, dona 60, torna a ser parell entre 2, 30, torna a ser parell entre 2, 15, i el 15 ja és divisible entre 3. I aquí surt 5. Llavors el 120 què és? 2 al cub, perquè hi ha 3 dosos, 2 al cub, per 3 per 5.
Per fer el mínim comú múltiple de 36, 72 i 120, el que fem és agafem cada factor on em surt el major exponent. Quins factors em surten aquí? 2, 3 i 5, no? Vale, doncs vaig al 2 i agafo on me surt el major exponent. On me surt el major exponent? Aquí, al cub. O aquí, també me surt el cub. Només n'agafo un. Apunto 2 al cub. Quin altre exponent me surt? El 3. On me surt el major exponent? Al quadrat, no? També l'agafo, doncs sigui, m'és igual. Apunto 3 al quadrat. I quin altre exponent em surt? El 5. Quina altra base me surt? Perdó, el 5. On està el major exponent? Aquí, que surt a la 1. D'acord? Llavors, el mínim comú múltiple de 36, 72 i 120 és 2 al cub per 3 al quadrat per 5. Quin número és això? Doncs, mira, 2 al cub per 3 al quadrat és 72, no? Llavors això simplement 72 per 5. 360. 360 és múltiple de 36, òbviament, de 72 i de 120. I és el més petit, que és múltiple dels 3 alhora. Molt bé, anem a fer el segon, 22, 84 i 44. El mínim comú múltiple de 22, 84 i 44. 22, 84 i 44. Perfecte. Quan descomposem el 22 és parell i en surt 11, que ja és primer. Llavors, el 22 simplement descomposat en primers és 2 per 11. El 84, aquí ja en sortiran més números. 84 entre 2 és 42, entre 2 és 21, això ja és entre 3, que és 7, i el 7 també, és un número primer, llavors es queda així. 84 serà, ho apunto aquí al final, 2 al quadrat per 3 per 7, i 22 serà 2 per 11. I el 44 ens passa que quan el dividim entre 2 ens surt 22, que ja el teníem aquí, i aleshores 22 és 2, 11, 11 i 1. No? 44 és 2 al quadrat per 11. Aleshores, aquí què fem? Una altra vegada, agafem cada factor on es trobi el major exponent. Quins factors primers tenim? El 2. On està el major exponent? Aquí, al quadrat. Doncs agafo 2 al quadrat. Quin altre? El 3. On es troba el major exponent? Aquí. Doncs un sol 3. El 7, que es troba sol també, i l'11. Llavors, el mínim comú múltiple de 22, 84 i 44 serà 2 al quadrat per 3 per 7 per 11. És un número bastant gran, 924. 924 és el mínim comú múltiple de 22, 84 i 44. I anem a fer el tercer, el mínim comú múltiple de 13, 72 i 16. Ja estem. El mínim comú múltiple de 13, 72 i 16. Molt bé. El 13, entre què és divisible? Entre 2? No. Entre 3? No. Entre 5? No. Entre 7? No. Entre 11 tampoc. El 13 és primer ja. El 13 simplement és 13. Ara anem a mirar el 72, que ja l'havíem fet al principi. 72 era 2 al cub per 3 al quadrat. No el tornaré a fer. 2 al cub per 3 al quadrat. I l'últim, el 16, que és un d'aquests que només són dosos, és 2, 8, 2, 4, 2, 2, 2 i 1. El 16 és 2 a la quarta, no? 2 a la 2 per 2 a la 2, 4 per 4, 16. Molt bé, llavors, una altra vegada el mínim comú múltiple, apunto el 13 igual a 13, aquí, i agafo cada base al major exponent. Bases 2, el major exponent 2 a la quarta, el 3 al major exponent només me surt aquí, 3 al quadrat, i el 13, que només me surt una vegada. Llavors, el mínim comú múltiple serà 2 a la quarta per 3 al quadrat, 2 a la quarta per 3 al quadrat per 13, que és 1872, ¿vale? Hem d'anar a un número bastant gran per trobar un múltiple que ho sigui simultàniament de 13, 72 i 16.
Vale, deixeu-me comprovar que s'estigui gravant. Perfecte. I anem a fer el segon exercici. El segon exercici ja és de suma i resta de fraccions, d'acord? I de castells de fraccions, en aquest cas. D'acord? Aleshores, al fer el castell de fraccions hem de tindre clar que primer fem tot el numerador i fem tot el denominador si cal fer-lo, i quan ja tinguem una fracció dalt i una fracció baix, després descarregarem, desfarem el castell. Llavors anem a fer l'A. Que tenim 3 quarts més 2 per 3 quarts menys 2. I tot això dividit entre 5. Vale. Llavors, aquí, com he dit, primer fem el numerador de la fracció, i al numerador de la fracció tenim 3 quarts més 2 per 3 quarts menys 2. D'acord? Aquí què farem primer? Doncs primer faríem els parèntesis. Parèntesis, multiplicacions i sumes i restes, en aquest ordre. Llavors, dintre dels parèntesis tenim una suma, 3 quarts més 2. Per fer això ens imaginem que el 2 és 2 partit per 1, no? 2 és 2 partit per 1, i fem el mínim comú múltiple de 4 i 1. Quan és un número i 1, com que qualsevol número és múltiple de 1, doncs el mínim comú múltiple de 4 i de 1 serà 4. Llavors què fem? 3 quarts més, i ara aquí fem 4 entre 1, 4 per 2, 8. I ara aquí per el mateix, el mínim comú múltiple de 4 i de 1 és 4, llavors faig 3 quarts menys, i ara aquí penso, quin número del Nadal? Doncs 4 entre 1, 4 per 2, 8. I tot això entre 5. Molt bé. Vale. Ara que ja tinc un denominador comú, puc sumar 3 més 8, 11, i em queda, doncs, 11 quarts, i a l'altre lloc què me queda? 3 quarts menys 8 quarts, 3 menys 8 menys 5. Llavors, com que me queda per i menys, per no tindre dos símbols junts, faig aquest parèntesis, menys 5 quarts. Molt bé. Multiplicació de fraccions, encara estic resolent el denominador, s'ha multiplicat en línia recta. 11 per 5, 55, 4 per 4, 16, i més per menys, menys. No? I això dividit entre 5. Llavors aquí tinc la cosa de descarregar fraccions. Com descarregar una fracció? Aquí, com us ho vaig explicar, és de si 2 terços era el mateix que 2 entre 3, sí, a la calculadora, 2 terços és el mateix que fer 2 entre 3, menys 55 setzents entre 5 és el mateix que fer menys 55 setzents entre 5, no? I aquí ja dividim, que s'ha fet en creu, o fent el caramel. Llavors, entre 5 m'imagino que tinc 5 unens, i faig 55 per 1, 55, i aquí 16 per 5, doncs no sé la veritat, 16 per 5, 80. Menys entre més, menys, li fico el menys. Vale? I ara aquí, per trobar l'irreductible, veig que tant el de dalt com el de baix és divisible per 5. 55 entre 5, 11. I 80 entre 5, 16, que és el que he fet abans, 16 per 5, 80. 80 entre 5, 16. I li fico el menys. Llavors, com que 11 és primer i 16 no és divisible per 11, aquesta ja és la meva fracció irreductible. D'acord? Vale, va, anem a fer la segona. Aquesta era la A, anem a fer la B. Tenim menys 2 terços més 4 terços per 1 mig, sí? I tot això entre, ojo, menys 1 més 1 mig
menys 1/3 i tot això per 6 cinquens. Molt bé, doncs aquí anem a fer en paral·lel lo de dalt i lo de baix, vale? Llavors, comencem per dalt. Aquí he escrit un parèntesis que no hi havia de ser, o sigui que no hi és a l'enunciat. Comencem per lo de dalt. Què faré primer? Doncs, com sempre, els parèntesis primer. Hi ha algun parèntesi? No. Següent cosa que he de fer, les multiplicacions. Tinc alguna multiplicació a dalt? Sí, doncs vaig a fer la multiplicació a dalt. Què tinc? Menys 2/3 i la multiplicació, no? Que multiplicació simplement és 4 per 1, 4, i 3 per 2, 6. Vale, i vaig a fer ara lo de baix. A baix què faré primer? Doncs parèntesis. Tinc algun parèntesis? Sí, tot això. Doncs vaig a fer primer lo del parèntesis. Tinc menys 1 més 1 mig menys 1/3. Què he de fer per fer això? El mínim comú múltiple. El mínim comú múltiple de 2 i de 3, com que els dos són primers, és 2 per 3. Llavors, 6. 6, 6, 6, i lo de fora doncs es queda igual. Vale. Ara aquí què faig? 6 entre 1, 6. Per 1, 6. No? 6 sisens o menys 6 sisens és el mateix que menys 1. Aquí que tindré 6 entre 2, 3, per 1, 3. 1 mig és el mateix que 3 sisens. I aquí 6 entre 3, 2, per 1, 2. Menys 1/3 és el mateix que menys 2 sisens. Molt bé. Ara anem a fer aquesta fracció. A dalt menys 2/3 més 4 sisens. Ara he tornat a dalt, vale? És això que us dic que ho estic fent en paral·lel. Aquí tinc una suma i per fer aquesta suma els expresso els dos amb el mínim comú múltiple de 3 i de 6, que és 6. Aquest és d'aquests que segur que ja no cal fer ni la descomposició ni res, perquè ja us el sabeu. 2/3 com ho reexpresso? Amb denominador 6. Doncs faig 6 entre 3, 2, per 2, 4. I aquí em surt 4. Molt bé. I ara aquí tinc menys 6 sisens, més 3 sisens, menys 2 sisens. Què faig? Menys 6 més 3 menys 2, no? Menys 6 més 3 més 2. Jo com ho faria seria, primer fes la resta, menys 6 menys 2 menys 8, i menys 8 més 3 menys 5. Me quedaria menys 5 sisens per 6 cinquens. A dalt, menys 4 sisens més 4 sisens, menys algú més algú, si aquests dos algú són iguals, és 0, no? Menys 4 més 4, 0. 0 sisens. I a baix, 5 per 6, 30, 6 per 5, 30 també. Vale, llavors, ara aquí faig allò. Algo entre algo és això, entre l'altre, no? Menys 30, 30. Mira què passa aquí. 0 per 30, faig el caramel, 0. 6 entre 30, 180. I més entre menys, menys. Quan és 0 entre 180? Si jo tinc 0 pomes i les he de repartir entre 180 persones, a cada persona li toquen 0 pomes, no? 0 entre 180 és el mateix que 0, no? Ja està, resultat final. 0 entre qualsevol cosa és 0, d'acord? I com que més 0 i menys 0 és el mateix, no escric menys 0, simplement 0. Molt bé, anem a fer el B i el D. Ah, he fet el C, vaja. Bueno, doncs això era el C, Anem a fer el B del full. El B tenia menys 2/3 menys 4 entre 4/3 entre 1 mig. Vale, anem a fer-ho també en paral·lel. Vaig a fer-ho del primer, menys 2/3 menys 4, he de fer un denominador 1 aquí, i el mínim comú múltiple de 3 i de 1 és 3. I sé que és més fàcil que l'anterior aquest,
llavors 2 terços es queda igual, i 4 unens amb denominador 3 per saber qui va aquí al numerador. 3 entre 1, 3 per 4, 12. 12 entre 3 és el mateix que 4. I aquí baix puc fer la creu ja. 4 per 2, 8. 3 per 1, 3. Molt bé. Ara aquí, menys 2 terços menys 12 tresens és menys 2 menys 12 menys 14 terços. I a baix em queden, doncs, 8 terços. I desmuntant el castell me queda menys 14 terços entre 8 terços. Ara aquí fixeu-vos què faré per simplificar. Si veieu que teniu el mateix número al numerador o al denominador, aquí al denominador tenim 3 i 3 dividint-se. Llavors això em queda menys 14 per 3 entre 3 per 8. Tenim un número igual a dalt i a baix multiplicant i entre ells s'estan dividint? Sí, no? El que estem fent a les potències. Els podem tatxar. Llavors això simplement és menys 14 vuitens, que encara podem dividir entre 2, i em queda menys 7 quarts. Oi? Sí. Ok. I l'últim, el D. El D tenim... El D és interessant. Tenim un 1 i a aquest 1 se li està sumant un castell de fraccions. Llavors, no passa res. Anem a fer primer el castell de fraccions i després ja... I després ja farem l'1 més la fracció que ens doni aquí. D'acord? Llavors, el de sempre. Fem un denominador 3, mínim comú múltiple, de 8 a 3, i aquí em surt un 6 i aquí un 1, i aquí el mateix, com si hi hagués un 1, mínim comú múltiple de 8 a 3 és 3, o és el mateix que 3 entre 3. Ui, i m'estava oblidant l'1 més del davant, important. I ara què puc fer? 6 menys 1, 5 terços, entre 5 terços. Ho estic fent bé això? M'estic equivocant en algun lloc? Ah, sí, m'estic... Vale, a l'hora de copiar. Ole. És que estava veient que 5 terços entre 5 terços, no? Algo entre algo dona 1. I això donaria 2 al resultat final, i aquí no me donava 2. Per què he copiat malament? Això és un 5. Vale, no passa res. El mínim comú múltiple d'1 i de 5? Doncs 5, no? I 1 és el mateix que 5 entre 5. Vale, i ara aquí 5 cinquens més 2 cinquens, ara sí que m'ha surt una cosa diferent, 7 cinquens. Ok, i ara vaig a desmuntar el meu castell de fraccions. 1 més 5 terços entre 7 cinquens. Podria ficar parèntesis aquí perquè ho vegéssiu millor, però com que la divisió té prioritat respecte a la suma, no caldria. Si aquí hi hagués una multiplicació sí que hauria de ficar parèntesis, d'acord? Per tant, ara els fico, encara que no calgui. I ara aquí què tinc? 1 més 5 per 5, 25, i 7 per 3, 21. Ok. I ara aquí ja puc fer aquesta suma. Mínim comú múltiple de 8 i 21, 21, o és el mateix que 21 entre 21, no? I la suma aquesta final doncs em dona 46 21ens. Molt bé, miro si és divisible per 2, no és divisible per 2 el 21, si és divisible per 3, el 46 no és divisible per 3, 4 més 6 és 10, i 10 no és divisible per 3. I diria que ja està, no? Entre 7 no és divisible 46. No, no ho he fet en calculadora, ho podeu fer en calculadora. I ja està. I aquests són els exercicis de fraccions. S'està gravant això encara. Espectacular. I anem a fer l'últim, que serà l'exercici
de trobar la fracció generatriu. Llavors tenim aquí nombres fraccionaris exactes, nombres periòdics purs i nombres periòdics mixts. Llavors, anem a començar pels purs i després traurem la fórmula dels mixtos. Comencem pels purs. 0,85. Primer de tot ens preguntem com puc fer, per què puc multiplicar aquest número perquè sigui enter. La forma més fàcil és multiplicant per 10, 100, 1.000 potències de 10 per córrer la coma cap a la dreta. D'acord? 0,85%, no? Perquè corro el lloc una i dues vegades cap a la dreta, és 85, oi que sí? Llavors, què puc dir d'això? Puc dir que 0,85 és 85 entre 100. Ja està, ja tinc aquí la forma fraccionària. 85 entre 100 ho puc dividir entre 5, no? 85 entre 5 és 17, és un número primer, 20ens. Com que 20 no és divisible entre 17, aquest és el meu resultat final, d'acord? Això de reexpressar, si us en oblideu el dia de l'examen, vaig a carregar el Mac. Penseu, 2 per 3 és 6, no? 2 per 3 és 6. Llavors, una altra manera de dir 2 és 6 entre 3. Ara us ho escric. 2 per 3 és 6. 2 és el mateix que 6 entre 3. Veieu que és el mateix, no? Algo per algo. Això. Llavors aquest algo és... Ja ho veieu. O sigui, la simetria és la mateixa. Vale, 10,01. 10,01. També de córrer la coma, dos llocs cap a la dreta, per tant, dos zeros. 10,01% és 1.001 i llavors 10,01 és 1.001 entre 100, que fa pinta de ser irreductible. Entre 2 no es pot, entre 3 no es pot, entre 5 no es pot, entre 7 no es pot. Llavors, no cal que busqueu més, d'acord? No ratlleu. Si entre 2, 3, 5 i 7 no es pot, no cal que me comenceu a provar per 11, per 13, per 17. Tranquils. I l'últim, 0,005. Aquí he de córrer la coma 1, 2, 3 llocs cap a la dreta, no? Llavors 0,005 per 1.000 és 5. Ok, llavors 0,005 és el mateix que dir 5 entre 1.000. Aquí ràpidament veig que els dos són divisibles per 5 i ens dona 1 entre 200. Perfecte. He vist que aquí tots els he ficat positius. Si fos negatiu, si en lloc d'haver-vos posat 0,005 us hagués ficat menys 0,005, doncs el número seria menys 1 partit per 200. Vale? Seria el mateix però amb el número negatiu. Ara anem a mirar els de els mixtos. Mixtos purs i mixtos... com es deien els que no eren purs? Ai, perdó! O sigui, periòdics purs i periòdics mixtos. Els periòdics són els que portaven barret i poden ser purs o mixtos. Purs són si tota la part decimal és part periòdica, això són purs. I mixtos són si la part decimal tens una part no periòdica i una part periòdica. Aquests serien mixtos. Llavors, teniu una fórmula pels purs i una fórmula pels mixtos, oi? Però jo el que defenso és que només cal aprendre-se'n una d'aquestes dues fórmules. Llavors,
Anem a obrir el document que teniu. Maybe. Vale, el document que teniu és aquest. Teniu una fórmula per la pura i una fórmula per la mixta. Si compareu les dues, us veureu que aquí és tot el nombre sense la coma més la part no periòdica del nombre i tants nous com nombres tingui el període. I aquí a baix tot el nombre sense la coma més la part no periòdica del nombre, tants nous com tingui el període, fins aquí les dues igual, i després els mixtos tenen tants zeros com nombres decimals no periòdics tinguem. Vale? Llavors jo el que us dic és, només cal aprendre's aquesta. Ara veureu per què. Vaig aplicar-la, la fórmula dels mixtos, en els periòdics purs. Vale. El primer que és 1,13. Molt bé. Llavors em diu tot el número sense comes, 113, menys la part no periòdica del nombre. Quina és la part no periòdica del nombre? L'1. Dividit entre tants nous com nombres tingui el període. Quants nombres té el període? 2, doncs li fico 2 nous. I tants zeros com nombres decimals no periòdics. Quants nombres decimals no periòdics tinc? Cap, no? A la part decimal tot és periòdic. Llavors, el que no tinc a la part decimal són nombres no periòdics. Quants zeros li fico? Cap. I ja està. Això simplement 112 entre 99. Que és irreductible? Diria que sí, no? Sí, perquè no és divisible ni entre 2, ni entre 3, ni entre 5, ni entre 7. Me quedo així tan panxo. Vale? Veieu que la fórmula serveix també. Anem a fer el següent. 22,3 periòdic. Número sense comes. 223. Menys la part no periòdica del nombre. 22. Dividit entre tants nous com tingui el període i tants zeros com nombres no periòdics a la part decimal, que tampoc n'hi ha cap, perquè és pur. Llavors simplement és això. Ens queda 201 entre 9. 201 és divisible per 3, 2 més 0 més 1 és 3, i és 67 novens. 69 és només divisible per 3 i 67 no és divisible per 3. Llavors, aquesta ja serà la irreductible. I l'últim, 0,051. Tot el nombre sense la coma seria 0,051, o el que és el mateix, 51. Perdó, la part periòdica és aquesta. Menys la part no periòdica del nombre, 0, no? I aquí tants nous com tingui el període, 3 nous, i tants zeros com decimals no periòdics, no hi ha cap decimal no periòdic, llavors se queda així. 51 entre 999. 51 és divisible per 3 i 999 també. 51 entre 3, 17. I 999 entre 3 és 333. El 17 és primer. 333 és divisible entre 17? No. Llavors, aquesta és la meva irreductible ja. Vale? I ara anem a fer-ho amb els decimals, amb els periòdics mixts, perdó. Tenim 0,500 i el 13 periòdic i anem a aplicar la mateixa fórmula. Tot el nombre sense la coma, 0,513, 513. Menys la part no periòdica del nombre. Quina és la part no periòdica del nombre? El 0,5, no? Llavors li resto 5. I ara aquí, tants nous com tingui el període, 2 nous, i tants zeros com nombres decimals no periòdics. Els nombres decimals, que són aquests, de no periòdics quants en tinc? 1, no? Llavors afegeixo aquí un 0. I em queda 508 entre 990. I com que els dos són parells, doncs els puc dividir entre 2. 508 entre 2, 254.
i 990 entre 2, 495. Irreductible ja. 2 més 5 més 4 és 11, que no és divisible per 3. Penúltima, a veure si m'hi cap, 2,2351 periòdic. Lo mateix, nombres sense comes. 2, 2, 3, 5, 1. Menys la part no periòdica. Quina és la part no periòdica? 2, 2, 3. Dividit entre tants nous com nombres periòdics, dos nombres periòdics, i tants zeros com decimals no periòdics. Quants en té? 1 i 2. Llavors, 2 zeros. I aquí em queda 2, 2, 3, 5, 1 menys 2, 2, 3. 2, 2, 1, 2, 8 entre 9, 9, 0, 0. Vale, anem a simplificar. Entre 2, 11.064 i 9.900 entre 2, 4.950. Vale, encara. Entre 2, 5.532, bona mica ara, 5.532 entre 4.950, entre 2, 2.475. 5 més 5, 10, més 3 més 2, 15, és divisible entre 3. I aquí a baix, 2 més 4, 6, més 5, 11, més 7, 18, també és divisible entre 3. 5, 5, 3, 2, entre 3. 1.844 entre 2, 4, 7, 5. Entre 3. 825. Ara aquí vaig a mirar amb la calculadora i si és divisible entre 3. No és divisible entre 3. Vaja, doncs estic veient que ja és la irreductible. Irreductible, vale? I l'últim, que és... Aquest és divertit. 0,1769. Periòdic al 9. Llavors, el número sense comes, 1769, menys la part no periòdica, 176, dividit entre tants nous com per periòdica, hi ha un número periòdic, i tants zeros com decimals no periòdics, n'hi ha 3, 0, 0, 0, perfecte. 1769 menys 176. 1.590. Aquest, quan el vaig fer, vaig estar molta estona pensant que l'havia fet malament, ara us explico per què. I aquí dividit entre 9.000. Llavors, quan estava fent aquest per fer-vos les solucions, vaig dir, vaja, lo de dalt és divisible per 3. 1, 5, 9, 3 entre 3, i m'adonava 531, vale? Fins aquí tot bé, i 9.000 entre 3 és 3.000. I vaig dir, vaja, segueix sent divisible això entre 3. 5 més 3 més 1, 9, llavors és divisible entre 3. I és 177 entre 1.000. I això ja era la irreductible. Llavors vaig arribar a la conclusió de que 0,1769 és el mateix que 177 entre 1.000. Vale? I jo aquí me vaig quedar una mica ratllat perquè vaig dir, hòstia, llavors, si això és cert, això, 177 entre 1.000, això és el mateix que córrer la coma com 3 llocs cap allà. 1, 2, 3. Llavors això és el mateix que 0,177. Saps? Vull dir, jo els havia ficat un número periòdic i estic arribant a la conclusió que això no és un número periòdic. I me vaig ratllar, no? Perquè dic, on m'he equivocat? I on me vaig equivocar, o el que vaig fallar en veure, és que un número periòdic que acaba en 9 és el mateix que el següent número periòdic. Us faig un exemple. 0,9 periòdic. Quan és 0,9 periòdic? És 0,9999, no? Infinites vegades 9.
Llavors, com que és 0,9999999 infinites vegades, matemàticament això és el mateix que 1. Ho podem fer amb la fórmula. El número sense comes, 9, menys la part no periòdica del nombre, 0. Quants números té la xifra periòdica? 9, no? Això és 9 novens, que és el mateix que 1. D'una altra manera, 0,3 periòdic, famosament, és un terç, no? 0,3333333 per 3 serà 0,999999. I 0,3333, que és un terç per 3, és 1. Vale? Llavors, per això, si acaba en 9 periòdic, això és com que salta la següent xifra. Això és el mateix que 0,177. Vale, doncs això és el full corregit. Espero que us vagi bé i qualsevol dubte, pregunteu-me.